Tinc 45 anys, tinc 4 fills, i dir-vos que darrerament algunes informacions periodístiques han especulat amb la possibilitat de que pugui encapçalar una candidatura a la presidència del Barça i dir-vos que efectivament serà així. Ja fa un temps, tot un grup de socis i de sòcies estem treballant amb tota l'empenta, tota la il·lusió i totes les ganes i amb molt de convenciment per poder presentar a la massa social una alternativa més en aquestes eleccions properes que s'han de celebrar l'any que ve i, per tant, conformar una candidatura a la presidència del Barça. No tots coneixeu i no coneixeu la meva vinculació amb el Barça. Dir-vos potser que ja l'any 97 vaig participar a la candidatura en aquell moment de l'Àngel Fernández, que es va enfrontar amb el president Núñez, que en posterioritat vaig promoure, juntament amb altres companys, de forma activa, el que es va conèixer com l'elefant blau, que va ser aquella moció de censura també feta contra el president Núñez. Vaig participar també a les eleccions de l'any 2000, les eleccions del Joan Gaspar contra el Lluís Bassat, i finalment amb les eleccions que va guanyar el Joan Laporta el 15 de juny de l'any 2003. Des d'aleshores he estat col·laborant amb tasques directives com a membre o directiu de la comissió esportiva del club i també de la comissió social, sobretot dedicat a tot el que fa referència a les seccions professionals del Barça. El Joan Laporta no sé si és el millor president de la història del Barça, però segur que és el president del millor Barça de la història i que, per tant, ha fet coses molt ben fetes, però n'hi ha algunes que no les ha fet tan ben fetes. La part bona la recollirem, la potenciarem. Allà on ell o ells no han estat capaços d'arribar, nosaltres continuarem, seguirem, fins al final. Aquesta és una iniciativa que no té cap raó de ser, sinó és fruit de la participació de la màxima gent possible del Futbol Club Barcelona. És important, és transcendent, fa molta falta que tots aquells que encara no ho feu hi vulgueu, en formeu part, que hi participeu. Torno a dir-vos que el fet d'escoltar-vos és el que finalment configurarà el nostre projecte final. Vull insistir, és transcendent, és molt important. Considerarem, voldrem i volem que la gent que tingueu aquesta inquietud i vulgueu participar ho feu. Ens ajudeu molt i potser insistiré massa, però realment m'agradaria poder comptar amb tots vosaltres, tots aquells de vosaltres que vulgueu participar.